abans que jo l'hagi pronunciat. Cada decisió li dibuixa el rostre, encara que avui no el pugui recordar. Potser no vaig endavant, potser algú va cap a mi. Qui m'espera demà? Qui celebra els passos que encara no he fet? Qui somriu quan avui encara dubto? Potser el futur no és un lloc, potser és algú que s'està convertint en mi. Cada sí obre una finestra, cada no tanca una ciutat sencera. Hi ha versions que mai coneixeré, perquè un sol instant ho canvia tot. Quantes vides caben en una decisió? Qui m'espera demà? Qui coneix la persona que seré? Potser avui només estic escrivint el primer paràgraf d'algú que encara no existeix. M'agradaria trobar-me d'aquí molts anys, no per preguntar-me si ho vaig fer bé, només per saber si va valdre la pena. I si algun dia ens acabem trobant, espero reconèixer aquella persona que fa tant temps